l'Europa és un club que els que juguem aquí ens marca, ja que representa doncs, un barri tan carismàtic com és el barri de Gràcia, i això penso que només ho sabem la gent que hem estat aquí, no? Qui parla d'aquesta manera és l'enyorat Carles Capella, un dels noms propis de l'europeisme i tercer jugador amb més partits a la història amb l'escapolada. Eren declaracions en ple campionat de Lliga de la temporada 93-94, una temporada històrica on l'Europa, contra tot pronòstic, va assolir la tercera màxima categoria del futbol estatal. Ningú s'ho podia imaginar llavors, com tampoc molts creien en el nostre temps que es podia ascendir a la primera federació. No va ser la de mitjans dels 90 una temporada fàcil. L'Europa, en plenes obres de construcció del nou Sardenya, va haver de jugar a l'exili, al camp del Martinenc, i entrenar on podia. De vegades al propi Guinardó, altres vegades a les llars Mundet i en algunes ocasions en camps repartits arreu i sense calendari establert d'entrenaments. Un fet que va lamentar tant l'entrenador, Pep Rovira, com un dels referents ofensius de l'equip, Francisco. Que els entrenaments és un gran problema que ens trobem i jo crec que si tinguéssim un camp estable les coses anirien millor. A la hora de empezar los entrenos pues desmotiva un poco, ¿no? Esto de no tener campo, entrenar un día en otro pero bueno, cuando uno sale al campo pues yo creo que esto se olvida y lo intenta dar el 100%. Es va començar el campionat de Lliga amb un empat i 4 victòries, un fet que va quedar ràpidament eclipsat per 6 jornades seguides sense guanyar, signant 2 empats i 4 derrotes. A la jornada 15, un 28 de novembre del 1993, un 8-0 encaixat a l'antic miniestadi contra el filial del Barça va suposar una derrota humiliant que no feia pensar ni de bon tros en un final de temporada històric. Per a Carles Capella, en declaracions d'ara fa 7 anys per un documental del club, la clau de com es va navegar amb èxit per aquella temporada residia en el grup. Com a grup era un grup molt compacte, molt maco i ens duíem molt bé, i això jo crec que en la meva experiència d'ara el que és un dels valors més importants d'un equip, no? Que poder fer un grup i el grup quan s'ho va creure vam començar a encadenar victòries i fins que vam poder pujar. Un grup que va acabar unint-se encara més per no posar-se límits, tal com declarava Ventura Gómez, segon jugador històric del club en número de partits jugats, en aquell mateix documental de l'ascens. Passaven els partits i continuaven per a dalt i al final tots junts van pensar que això es pot aconseguir i es va poder aconseguir tot. L'Europa es va classificar quart pel play-off d'ascens, una promoció que afrontava amb optimisme, tal com declarava al Canal 33 el davanter Òscar Casasampere. Acabar dalt vol dir una regularitat i vol dir que l'equip, si no s'està dalt per casualitat, no? Llavors, si hem acabat entre els 4 primers, a part que estem molt animats, com poden estar els altres equips del play-offs, però ja et dic, amb aquests ànims i de la manera que estem jugant, jo crec que tenim moltes opcions d'estar dalt. Els rivals d'aquell play-off, en format lligueta, eren el Pinós valencià, el Roldán murcià i el Montuïri balear. Doble triomf contra aquest darrer i empat i victòria contra el Roldán. A falta de 2 jornades per acabar la lligueta, l'Europa podia pujar a casa al Guinardó, però va empatar amb els valencians. Al Pinós, a la darrera jornada, als graciencs els hi servia un empat. Els nervis, segons Capella i Ventura, a les files de l'Europa, no massa. Teníem el José Manuel, que era el pallasso del grup. Sí. Jo me'n recordaré sempre un dia que estàvem a Pinoso. Passejant per Alicant, per Alacant. Sí. Que estava fent surf, no? Fent surf en una gometa i un pene posat aquí i es jugaven el dia que no jugaven tot del partit. I aquell va ser molt curiós perquè tothom dirà, ¿y este equip s'ho prenen en serio? I aquest con la porra posada aquí. I sí, mira, pues así. Tenia coses que quan, com a tothom, a l'hora que estàs al camp eres un altre i ja està. Sí, era un cachondo. Sí. De fet, tota la població alacantina estava de festa donant per fet l'ascens del seu equip. Aquesta predisposició va acabar afectant els seus propis jugadors, que van sortir a jugar ansiosos davant l'Europa.
Aquest era l'ambient al Pinós i sentim a Carles Capella com recordava viure aquella arribada al camp. Tot el poble era una xaranga, o sigui, allà tothom eren orquestes i bueno, ells ja tenien molt clar que pujarien ells, vull dir, ells ens tenien que guanyar i pujaven. I nosaltres, o sigui, allò que, bueno, ens anava una cosa per dintre de dir, ostres, tu, aquí hi ha un ambient, que de vegades aquests ambients en moments claus perjudiquen una mica l'equip. I jo crec que l'equip, el Pinoso, va sortir amb més ansietat que nosaltres. Llavors, al final, l'ansietat els hi va anar en contra. Tant els hi van en contra que amb el 0-0 al marcador i el xiulet final va esclatar la joia dins l'europeisme. S'havia pujat a segona B, per primera vegada a la història. Acomiadarem aquesta peça amb el so ambient real del xiulet final del partit al Pinós i la locució de l'ascens en directe que va fer Víctor Altadill per Ràdio Gràcia. Final del partit, acaba d'acabar el partit. Això és impressionant, això és impressionant, això és impressionant.